Ràdio Ciutat de Badalona. I a aquesta hora del matí nosaltres encetem la secció de cuina, aquesta hora que ja l'estómac comença a fer sorollet perquè s'apropa al migdia. I a més, avui a la secció de cuina recordeu que tenim duel entre fogons, on hi ha en joc fins a 50 euros sí. Per gastar als mercats municipals, amb un sorteig que farem al nostre perfil de d'Instagram, entre totes aquelles persones... Que és un dels persones... que té més èxit, Sí. El que tu ets de dir, clar. No d'Instagram, perdó, rectifico, de Twitter. És un concurs que fem i que totes aquelles persones doncs, que diguin quin és el plat que cuinarien, tal i com ara ens explicaran els nostres dos convidats i la Tuti Garcia, doncs entraran a sortejar. Exacte. Entraran a formar part d'aquest sorteig de 50 euros als mercats municipals. Tuti Garcia, sí. Què m'explica? Vinga, primer avui presentem aquí, tenim aquí a l'estudi, tenim a la Lola Salas de l'Olin Café Gastrobar. Bon, bon dia. Bon dia. I també un cuiner que ho està patant a les xarxes socials, el Nat Fuertes. Bon dia, Nat. Bon dia. Com estàs? Molt bé. Et fa il·lusió venir, em deia, Molta il·lusió. Sí. Escolta'm, a veure, vam proposar, o millor dit, el Nat em va proposar, fem la tarrina de galta guisada amb cremós de patata. Sembla molt complicat, però crec que entre els dos, entre la Lola i el Nat, ho farem bastant fàcil perquè tothom ho pugui fer a casa. Eh que sí? I tant. Qui comença, Nat? Tu? Sí. Vinga. Si voleu, explico l'elecció del plat. Sí, explica. Jo, a mi és que m'agrada molt els guisats i la cuina tradicional, però també m'agrada com una mica l'elegància, que quedi un plat xulo. Aleshores vaig pensar... És una recepta que, òbviament, ja existeix, però vaig pensar en fer la galta guisada i presentar-la com una tarrina, tope d'elegant, no? Donant-li una volteta. Exacte. Aleshores, comencem la recepta. I tant. Primer, principalment, haurem d'enfarinar les galtes, que les fregirem en una olla, si teniu olla express o una olla una mica alta que puguem cobrir després. Enfarinem les galtes, no molt, i les fregirem primer. Això serveix per marcar-les. Perquè quedin els sucs a dins. Exacte. Val. Les marquem perquè tot es concentri dintre la galta i quedi més melós. Un cop marcades, que estiguin ben fosques, que això ens ajudarà també a donar-li color al plat, les retirem. Vale? I en aquell mateix oli hi tirarem ceba, pastanaga, tot tallat a quadrets mitjanament petits, tampoc cal... D'acord. Tampoc cal fer un brunoise, vull dir, més o menys. Que és difícil, Sí, bueno. Estàs allà, el primer dia que fas brunoise, estàs allà amb el regle, oi? A veure que et surtin, perquè al col·le, a la universitat, t'ho fan fer així, A mi en el CET, amb els exàmens, me'ls feien amb regle els talls. Veus? I res, aleshores, tallem la ceba, tallem la pastanaga, que no em deixi res. Sí, i la ceba i la pastanaga, la sofregim. La sofregim com si féssim un sofregit normal, que quedi uns 10 minuts, que quedi una mica ben fosc, no? I aleshores, després, quan ja estigui ben fosquet, li tirarem vi negre. D'acord. Vale? El vi negre es fa servir més que res per fer guisats amb carn, així, carn que sigui més gustosa, no? Un estofat... Més carn vermella, no? Sí, un estofat de vedella... O de caça, també. Exacte. Jo hi afegiria, també, com que la recepta l'has portat tu, però és el que li comentava abans a la Tuti, que és una recepta que per Carmanyola no funcionaria perquè és una mica sofisticada, però és molt xula, jo li afegiria una mica de vi ranci, perquè ja que ens agrada tant, i tu deies, els guisats tradicionals, el vi ranci és una cosa, o sigui, és un element que no es fa servir tant. Ho feien servir les nostres iaies, no? I és molt nostre. Era aquest apunt. Sí, sí. Totalment, totalment. De fet, mira, just ahir parlant amb un amic, em va dir, hòstia, he fet el teu arròs, però li he tirat vi ranci en comptes de vi negre. I li dic, és que es fan vi ranci. Correcte, realment. Correcte. Realment es fan vi ranci. Vale, per on anava? Que li afegis el vi. Li afegim el vi. Tenim les verduretes i el vi. Tenim les verdures, tenim el vi. Aleshores, deixem reduir el vi una mica, a foc fort ja. Deixem reduir el vi, li tirem dos fulles de llaurer, tirarem les galtes i cobrirem amb aigua. Podem tirar aigua, si voleu que quedi una mica més fort, li tireu caldo de pollastre o un caldo de carn, algun fondo que tingueu, però amb aigua ja és suficient. Taparem i deixarem cuinar unes 2 hores, 3. Aquest pas és molt important, perquè tu si el deixes cuinar una hora i mitja o 2 hores i veus que la galta encara no es desfà, l'has d'anar tocant i quan vegis que està melosa, que ja veus que es desfà de l'os, aleshores ho pares. Dos hores en olla express?
Fanoi Express, jo crec que una hora... No sí, som... menys. No, sí, no? Sí, no? Sí, menys. I a foc mig? Jo a casa no tinc Oi Express i entenc que la, jo tampoc, la gent... No, tampoc. Jo tampoc. Jo tampoc. No. Val. O sigui, dues hores amb olla convencional. Energèticament és més factible, perquè és menys temps i gastes menys exacte. Energia. Però també és veritat. Sí, no, a foc no mitjà, més tirant a una mica més fluixet. Fluixet. Mm. Fluixet. Sí, perquè si li fots molta canya, se't pot secar i la lies parda. Llavors, sí, sí. És quan se t'enganxa tot el fons. El llenguatge xarxes no, socials. M'encanta, s'explica molt bé aquest nano, eh? Molt bé, molt bé. Fet això... ja està, doncs apaguem foc, retirarem les galtes i aquí, mentre enfredem les galtes per manipular-les després, que aquestes les reservarem, sí. Hi han dues maneres de fer el que és la salsa, el fondo que tirarem per sobre després. Una és triturant totes les verdures, que jo no sóc molt fan d'això perquè et queda una salsa molt granulosa molt, i una mica blanca, inclús una mica dolça de les verdures. Uh-huh. Aleshores, el que jo faig és colar-la. Colo tot el caldo que ens queda allò, un caldo de carn de galta increïble, i ho colem amb un xino. Amb un xino. Tirem tot el suc i ho deixarem reduir a aquell caldo pues, una mica més de la meitat, perquè ens quedi una demi-glace, que una demi-glace és una reducció, una reducció del fondo. A foc baix, també. O no? Li podem fotre canya. Sí? Sí, és una canya. Val. I inclús, a molta gent, doncs, potser no li agrada la textura, jo li foto maicena. Val. Sincerament. Per espessir un pèl més. Per espessir sí. Que ens agafi textura. També hi ha una altra opció, que és el que diu ell, posar-li maicena, però després hi ha l'opció de fer-li un arrux, que l'arrux és una barreja de farina amb mantega. Com si féssim una beixamel, no? Com? És el que es fa servir per fer la bueno, beixamel. Sí, però en principi l'arròs és una manera de fer despassant uh-huh. una mica natural. Vale? Una mica de mantega, una mica de farina i uh-huh. li afegeixes. O hi ha gent que li fot maicena amb una mica de vi o de caldo. Uh-huh. D'acord. Sí. Vale, aleshores, tenim les galtes a part, tenim la reducció ja reduïda. Aleshores, agafarem les galtes, jo ho manipulo amb les mans... ens posem guants o si ho fem a casa, és igual. I ho desmullem, no? Exacte, li traiem. I perquè la galta quedi bé, la, d'esto de... Si la... em surten les paraules. La prova de que la galta està malosa és que ho traiem amb la mà i l'os ens queda totalment blanc. Net. O sigui, ens queda net. Mm. Aleshores, els ossos els tirem i la carn la picarem amb un ganivet. Tampoc molt petit, però tampoc molt gran. Una cosa que, no sé, ja a vista, no? En veritat, com no sé. Si fos carn metxada, que és exacte, la que queda sí, desfilada, sí, no? Sí, com un kebab, saps? Uh-huh. La carn del kebab, doncs pues el sí, mateix. Sí, d'acord. Doncs pues la piquem i tal, i la posarem en un motlle més o menys rectangular, com quan fem un bizcocho uh-huh. així rectangular. Sí, un motlle doncs de pastisseria. Doncs l'admotllem allà i el pressionem bé. Li posarem paper de forn a sobre... i un pes a sobre. Jo en el vídeo que us he ensenyat li poso salsa de tomàquet. Sí, li poses perquè faci pressió. A lo Campbell, no? Sí. Exacte, perquè faci pressió i que i es quedi ben concentrat. Clar, si l'idea és això. I això ho guardarem 24 hores a la nevera. Uh-huh. És a dir, que no ens ho podrem menjar el mateix dia. Ho sento molt per la gent, però haurem d'esperar 24 hores. No, però això és molt bo quan tens convidats, perquè això ho pots tenir, per exemple, fet de dos dies, no? I ho tens a la nevera sí. I el dia que venen els convidats no has d'estar allà hores fent feina, sinó que ja estàs per la gent. Sí, senyora. Sí. I això està bé. Sí, sí. Vale, pues, un cop el tenim 24 hores a la nevera, el traurem. En aquell temps pues, podem aprofitar i fer el cremós de patata, que si vols l'explico. Sí, clar, expliquem com fer-lo. Sí. És molt senzill, el cremós de patata. Jo el faig... Hi ha moltes maneres de fer-lo, però jo simplement tallo una ceba a juliana, la sofregeixo una mica en una cassola, després tiro patates que també sofregeixin una mica amb una mica d'oli i aigua. Uh-huh. I ja està. Aleshores, bullim les patates i quan quedin ben tovetes li afegim una mica de crema de llet, sal, pebre i triturem. I si volem que ens quedi molt, molt fi, doncs ho passem per un xino, però si ho triturem bé amb una Turmix normal de casa, doncs ja queda bé. Vale. Aleshores, el dia següent, pues, obrim la terrina de la galta i és important, abans de servir-la, que no estigui fred de nevera.
perquè aleshores la marcarem a la paella i ens quedarà fred de dins i torrat de sobre i no ens interessa. Atemparem. Quanta estona? Atemparem. Jo crec que amb una hora és suficient. D'acord. No? Què penses? És que no hi ha temps. Ja. Jo crec que és tocar-ho, no? Sí. És que a vegades els cuiners i cuineres, perquè hem de matitzar, sí. Ens demanen temps i mesures per les coses que fem i nosaltres a la cuina no anem amb un metro, saps? Ni anem amb un, a vegades sí, amb un rellotge, segons quines, oi? A mi no m'agrada la pastisseria per això. Perquè, a mi tampoc. Mira, perquè saben amb bàscula. Mira, tu i jo seríem bons companys perquè l'odio. Sí, sí. O sigui, de fet, he intentat fer pastissos sense mesura, només per passar, per dir, no, mi estàs és que lo hago i m'ha sortit malament. Pues això, no hi ha temps. Val. Quan tu vegis, toques i si veus que està a temperatura ambient, ja estaria. Sí. Val. Aleshores, agafarem una paella... No, perdona, m'he saltat un pas. Abans de temperar-les, s'han de tallar. Vale? Aleshores, tenim... En fred. Perquè és més fàcil. I si no, es pot desmuntar. Desmuntar, una mica, exacte. Aleshores, desmutllem i tallem amb làmines, amb lingots, pues, que veieu una ració per persona. Un lingot és una ració. D'acord. Ho tallarem, ens sortiran més o menys uns 6, aproximadament, i això sí que ho deixem a temperar. Aleshores... Quan ja està temperat, agafem una sauté, una paella normal, que estigui ben calenta i hi ha dues opcions. Podem tirar oli d'oliva o podem tirar mantega. Jo sóc molt fan de la mantega. Jo també. No? I res, i aleshores mantega, que estigui el foc ben... O sigui, que estigui la paella ben calenta i marquem el lingot per totes les cares. Aleshores això ens farà un torrat, vale? Que la galta estarà molt malosa per dintre i per sobre hi haurà una capa de torrat que és brutal. Clar. A més, et dona el sabor aquest de la carn més torrada i tal. Sí, senyor. I simplement pues, ja anem a emplatar. Tenim, per una banda, el lingot marcat a la paella, tenim el cremós de patata ja ben triturat i tenim la salsa ben espessa. I ben... Un apunt també a la salsa... Vale? A lo que és la demi-glace, si li posem, quan està calent, un tros de mantega, el que ens farà és abrillantar la salsa i li donar inclús una mica de textura. Molt bé. Molt bé, doncs aquesta recepta queda... Escolta'm, una recepta, mira, el Xavi Llaurador, tinc gana ja, que és un cocinillas, també està superatent. Jo crec que després es tornarà a sentir... Ho has apuntat, Xavi, ho has apuntat? No, però després jo tinc aquí, ell fa trampa, ell després torna a escoltar-s'ho. Ell ho reté, després. Digue'm, noia... Tu portes recepta, també? No, porto recepta. Val. A més, perquè us comento, la Maria està amb unes guins i llavors la feina se'ns ha complicat una mica i vaig una mica de bòlit, vale? El que sí que vaig, com que va dir que venia aquest nano, que no el coneixia, per cert que m'agrada molt, perquè coincidim en moltes coses, jo només el que volia era apostillar una mica, introduir coses, com per exemple el birranci, que em semblava que la recepta li donava una mica més de rotllo casolà. Està molt bé això de les diferents perspectives. Sí, perquè a més el nano s'ho explica molt bé. Jo, és que no, jo soc antireceptes, o sigui, a mi no em regaleu mai un llibre de receptes perquè no me'l miraré. L'únic llibre que m'he llegit va ser el de Maria Nicolau, Cuina Barbari, que el vaig presentar al Saltamartí. Però no és ben bé de receptes, no? No, per això. És més una història d'ingredients i tal, que és un llibre que està molt ben escrit. Després ella té les seves coses, però ella aquesta recepta potser no la provaria perquè és una mica sofisticada. Sí. Però bueno, el tema. I després, en el, quan ella ha dit d'introduir totes les verdures i tal, jo també l'introduiria una miqueta de xocolata, que és una miqueta només. Això també ho faig jo amb el guisadet. Xocolata negra. Això és molt típic de la cuina nostra del Maresme. És que jo sóc del Maresme, ho sento, badalonins, i vaig néixer aquí. Jo també. Veus? No heu de sentir, cadascú és d'on és. I després li posaria una mica unes rametes, que això no s'estila gaire, de hinojo, que no sé com es diu en català. Fonoll. Correcte. Perquè el fonoll a mi em recorda quan era petita, quan anava tiant a buscar bolets, en aquella època, que trobaves moltíssims, i l'olor així com anissada li dona un punt, però res, un puntet, saps? Molt bé. I això només era apuntar dues o tres coses, perquè en el fons la recepta l'ha explicat molt bé. Molt bé. I a l'emplatat seria el cremós de patata, no?, com a fons. Sí, aviam, si heu vist el vídeo que qui ens estigui escoltant, us animo a veure el meu TikTok. Digues a quin TikTok. Sí, a veure. Vamos, públic. Vamos. Nat Fuertes, amb dos S's. Vinga.
Jo el que faig, em vaig comprar un pinzell de cuina. Sí? Perquè se'm va il·luminar el cap. Aquest i vaig de silicona? No, no és de silicona. És com de... És de tela, de fet, però és especial per cuina, no sé. O et compres un de tela que no deixi pèls i només el fa servir per la cuina. Vull dir, no pintis una paret i després pintis el plat. Llavors, suques el pinzell a la salsa, la demi-glace, i ho pintes com si fossis pues, el Picasso, no? Pues, pintes en el plat amb la salsa. Aleshores, després agafes una cullerada de cremós de patata i li fas una llàgrima i la terrina a sobre. I aleshores li poses tota la demi-glace la per salseta sobre. Per sobre. Oh, quina gana. A l'emplatat és freestyle, vull dir, jo... Cadascú, oi? Cadascú que ho faci com vulgui. Freestyle, eh? Ara em deixeu aquí amb la Laia Martínez parlant de fòbies i amb una gana que tinc a la panxa, que jo la meva fòbia és no tenir mai res a la nevera. Escolta'm una cosa, abans de marxar, feu brunch ara al L'Olin Café Gastrobar. Explica'ns ràpidament, dies, hores. Ho fem de dimarts a diumenge, de 10 a 1, i si algú vol venir més tard tampoc passa res. I res, torrades, fem focatges, pastissos vegans, supercafé con leches, o sigui, una mica de tot, no? Us convidem. Apuntat. Sí. Doncs apa, moltíssimes gràcies a tots per haver vingut avui, la Lola Sales, el Nat Fuertes, a Tuti Garcia, i el que no us perdonaré és això, la gana amb la que ara em deixeu anar aquí. Que vagi molt bé, fins la propera. Moltes gràcies. Adéu. Ràdio Ciutat de Badalona.